Sí, bueno, per part de la Conselleria d'Agricultura tenim publicat l'ajuda necessària per a que se facin aquestes obres i el que falta és que la Conselleria del Territori les execute. Estem esperant que ho facin perquè considerem que són molt importants i per això nosaltres les tenim pressupostades. Nosaltres fiquem en la partida pressupostària i l'execució de l'obra correspon a una altra conselleria, la de Territori. Aleshores anem a insistir-los en la urgència de que se facin aquestes millores. Al mateix temps també volem ficar un punto limpio per a que se pugui reciclar tot quan una xarxa se trenca, el que siga, que n'hi hagi un espai de recollida i que fa que tot estigui molt més adequat, més net i participem també de la recollida separada de residus. Molt bé. Els han de cuidar perquè a Benicarló realment són un motor. Clar que sí. Són gent que sempre han treballat amb tot el poble. Clar que sí. Ells també tenien una necessitat, que és ficar plaques solars, perquè diuen que com tenen la fàbrica de gel, els encareix moltíssim, també per ser més sostenible. Bé, nosaltres donem ajudes també per a ficar les plaques solars. Això el més prompte possible que ho facin ja. Perfecte. Claro, demanen l'ajuda a la Conselleria perquè també som agricultura i emergència climàtica i transició ecològica i això de seguida està. Doncs anirem xerrant una miqueta, si me contes coses i jo us traslladaré. Clar que sí. Moltes gràcies.